I passem al punt número 7, que és moció del Partit Socialista sobre la recollida i tractament de l'oli domèstic usat. Quan vulguin. Bona vesprada de nou. Com bé ha anunciat l'alcalde, és una moció per a impulsar d'alguna manera la tornada dels contenedors d'oli domèstic usat al poble de Massanassa, perquè, ho explica la moció i ara la llegirem, però en el 2017 varen desaparèixer i des d'aquell moment tant moltes persones a nivell ciutadà, moltes persones del veïnat, també el nostre grup ho hem estat reclamant. Sabem que el poalet, el depòsit de l'oli està damunt de la taula de l'alcalde des de fa molt de temps, per allò que diuen que, clar, vostès ja estan treballant, evidentment. Tot el que presentem vostès diran que ho han treballat. Però com encara sabem que els plecs d'aquest contracte estan en marxa, com ens varen contar en la comissió, per això, perquè encara estan oberts, volem fer algunes propostes. Si els pareix bé, passe a llegir-la. Diu així: són molts els veïns i veïnes de Massanassa que estem compromesos amb la sostenibilitat i la lluita per la mitigació dels efectes del canvi climàtic. En aquest context, entre altres moltes accions, és de vital importància la del correcte tractament de residus. I l'oli domèstic que tots utilitzem a les nostres cuines n'és un bon exemple de com d'important és el tindre a l'abast un bon i correcte tractament dels fems, ja que un sol litre d'oli de cuina usat pot arribar a contaminar 1.000 litres d'aigua, segons el Ministeri per a la Transició Ecològica. I jo afegiria danyar les tuberies de moltes cases o finques. A banda, a més d'evitar la contaminació de les aigües i l'augment del cost de la seva depuració, el reciclatge de l'oli pot ajudar a elaborar productes com cremes de bellesa o biocombustibles, evitant així tindre que dependre d'altres tipus de plantacions. No obstant això, des de l'any 2017 al nostre poble no existeix una xarxa fixa de contenidors on depositar l'oli usat, ja que des de la finalització del contracte amb l'empresa anterior i tot i les moltes peticions veïnals i per la nostra part i de les seues promeses de tornada dels contenidors, per lo que jo ja li dia, clar, vostès ja estan treballant en això, ja des de l'any de la seva retirada, este fet encara no s'ha produït. La inexistència d'aquesta xarxa de contenidors al nostre poble suposa que Massanassa siga pràcticament l'únic municipi del nostre entorn, no sé si n'hi haurà algun, però crec que no, on no es pot reciclar l'oli domèstic, a excepció de quan se'ns visita l'ecoparc comarcal de l'Emtre, i sempre dins del seu horari, i obliga el nostre veïnat, al que vulgui reciclar, a desplaçar-se fins a altres pobles per a poder reciclar l'oli. Per això, i enmarcat dins de les propostes que sempre duem a terme des del PSPB-PSOE en matèria ambiental i que ja han comportat que, per exemple, es dupliqui la xarxa de contenidors de roba usada en el nostre poble o que s'impedisca l'accés a diverses zones on s'abocaven residus de manera incontrolada o que s'accelere la redacció d'un nou plec de condicions que vostès podien aprovar perquè tenen 8 regidors quan hagueren volgut, com dia hem contribuït a que s'accelere la redacció d'un nou plec de condicions per a l'adjudicació d'un nou contracte de neteja viari i recollida de fem. Ara proposem donar un pas més endavant i tornar a poder gaudir de contenidors de recollida de l'oli domèstic al nostre poble. Com sabem que ja s'està treballant això i se comenta en comissió, proposem 3 coses. La primera, n'hi ha una errata perquè parla d'iniciar els treballs per a la firma d'un conveni. No és un conveni, és un contracte. Ho vam estar parlant en comissió perquè ha de ser una empresa i la forma jurídica és la de contracte i no la de conveni. Això sí que, si el senyor secretari ho estima, ens agradaria matisar-ho. Com deia, primer, iniciar els treballs per a contractar amb una empresa especialitzada en la recollida i tractament dels olis domèstics i que s'encarregui de la neteja i el manteniment dels punts de recollida. Segon, dissenyar una xarxa de distribució de contenidors de recollida de l'oli de manera equitativa per tot el poble, sense deixar ningú barri sense contenidor, amb un mínim d'11 punts on depositar els residus, i ara ho explicaré. Tercer i últim, iniciar una campanya informativa sobre l'ús dels nous contenidors, una campanya que siga un poc prèvia, i sobre la importància d'un correcte reciclatge de l'oli domèstic. Únicament per matisar el segon punt. Parlem de que estiguen tots els barris perquè quan teníem fins al 2017 els contenidors d'oli, si no recorde mal, en teníem 5. N'hi havia un que estava en el convent, n'hi havia un altre que estava en la plaça del Molí, n'hi havia un que estava enfront del bar Manolo, n'hi havia un que estava en la plaça de l'Almillars en el divendres i n'hi havia un amagadet en el carrer 9 d'Octubre. Sol passar que moltes voltes n'hi ha una banda del poble que en algunes qüestions queda un poc marginada i en el cas dels contenidors de roba, per exemple, era un exemple. Fins a fa poquet no n'hi havia contenidors de roba de Blasco Ibáñez cap a dalt. Hem dit 11 perquè ens pareix que si abans n'hi havia 5, quasi tots en aquesta banda del poble, ens pareix que 11 o potser 10 o 9 pot ser un número lo suficientment important com per abarcar tot el poble. Simplement és això, donar-li un impuls, donat que els treballs ja s'estan iniciant i tindre en compte el tema dels barris i la campanya formativa. Res més. Bé, moltes gràcies per la intervenció.
simplement dir que, perquè no se m'olvide, que ja sabem que tenim 7, que és majoria, més 1, que són 8, i a mi m'agrada tindre 13. Per això, precisament, sabíem que podíem tirar endavant el plec i estàvem intentant que vostès feren propostes perquè fora per unanimitat. I jo això ho continuaré fent sempre. O sigui, jo sempre intentaré que els punts s'aproven per unanimitat. Vostè mateixa ha ficat l'exemple. Exacte, n'eren 8, ne teníem prou, però intentàvem que foren tots. Rebrem propostes per la seva grup i després resulta que ens isque mal la cosa i se queda desert el plec de 2019, perquè estem parlant d'això, del plec de 2019. Vostès diuen que s'ha accelerat, i nosaltres el que vam fer en aquest moment, era preparar un altre plec a partir d'ahir, que ja havíem tret lo de l'oli, i ara entrarem en lo de l'oli, però estic contant-li tot això perquè, clar, al final vostè està recalcant massa que vostès no sé quants, que si ho presentem nosaltres votem que no i que no sé què. Doncs mire, seguirem intentant-ho sempre, seguirem intentant-ho. Quan arriba que tenim que llevar els contenidors, i anem a anar ja a entrar en el tema de l'oli, es tingueren que llevar, com vostès saben i vostès han dit, perquè eren uns depòsits que no valien molt bé, que han tingut molts problemes també en altres pobles i s'han tingut que llevar. Quan nosaltres decidim no incluir-ho dins de la recollida de tota la de Fogassa, en aquest cas que s'ho ha quedat, en aquests plecs, tenim que traure uns nous plecs, que vostès d'això estan enterats, ja ho saben, estem treballant en ells, i a partir d'ahir jo crec que podem aprovar la moció. El que passa que ahir l'únic que discrepe jo, perquè nosaltres sí que estem fent l'estudi, és en el dels recipients que se tenen que repartir o que se tenen que posar, que vostès ahir en el segon punt fica que tenen que ser 11. I nosaltres el que ja tenim són estudis, perquè s'està parlant en empreses, perquè així n'hi ha un cost, així, si no ne fiquem 40 ja n'hi ha un en cada isla, però això té un cost. L'empresa té que prestar un servici i l'empresa s'adequa o ho pot presentar en una sèrie de contenidors. Per a aquest poble, 5 van bé. És el que ens diuen la gent que s'està parlant. Que després això se licitarà i cada un ja presentarà la seva proposta i ja veurem qui guanya. Però nosaltres estem documentant i nosaltres en Massanassa pensem que 11 contenidors me pareix que són molts. Dispararia el cost, no seria... això no estaria bé al final perquè se dispararia de preu i possiblement ni licitaren o seria molt car. I en tot cas l'important és que se pugui reciclar. Fins ara, que jo m'hauria agradat no tindre-los que retirar i que estagueren els contenidors, però fins ara sí que és de veres que l'oli se recicla. Com se recicla? Els majors productors d'oli al final són també bars, restaurants i tot això, que estos el que tenen és gent que li ho arreplega i es paga, perquè la gent que s'emporta l'oli li paga al restaurant, i això és així. I després està també l'ecoparc mòbil, que ve una o a vegades 2 vegades al mes, i entonces ahí s'ha seguit reciclant. Per millorar, precisament per millorar, el que estem fent és treballant i redactant les bases per poder traure això i firmar aquest contracte. I que té que eixir ja molt pront, com en l'última comissió informativa, que vàrem estar mirant-ho i vàrem dir-los que els anem a passar per poder fer alguna proposta. Jo vull aprovar això. Nosaltres volem aprovar això, ho hem estat parlant, però el que no me puc comprometer jo és a ficar que són 11 contenidors, perquè me pareix molt bé la voluntat, me pareix molt bé el que donem aquest servici, però també és de veres que nosaltres, li torno a dir com antes, sí que treballem això. Treballar això significa estar parlant ja prou de temps en gent que se dedica a aquests temes per poder licitar alguna cosa que isca bé i que puguem començar a prestar el servici. Jo, si en el segon punt dels acords eliminarem lo dels 11 contenidors, lo dels barris, que no tinc encara massa clar quants barris té Massanassa,
Massanassa el que sí que sé jo, home, jo conec l'Orà, conec el casc antic, conec tota la plaça més d'allà del 9 d'octubre, més la plaça del País, més o menys estem parlant de 5 barris o alguna cosa així. No n'hi ha més, però en tot cas el que sí que sé és que Massanassa se cruça, que viuen 10.000 habitants pràcticament, però se cruça en 10 minuts, si no te paren molt, també paren més, però en 10 minuts la cruces. I vull dir, i en 5 contenidors ens diuen que som efectius, ens diuen que estem dins d'un punt de vista econòmic també, i a partir d'ahí jo crec que se pot substituir lo dels 11 i lo dels barris per un estudi de com se pugui prestar millor el servici, que és el que al final tots volem. Si vostès volen canviar això, ho redactem i l'aprovem tots i ja està. Jorge. Sí, yo estoy totalmente de acuerdo con la moción, solamente digo lo mismo, dejar abierto el número de contenedores a lo que diga finalmente el pliego, los técnicos o lo que tal. Sí que es cierto que yo un poco por mi experiencia personal en casa, nosotros tenemos una garrafa de esas de 5 litros de plástico que la tenemos no sé cuántos meses porque aún no hemos ido a vaciarla porque está por la mitad, porque en casa... Pese a que yo soy ejemplo de buen comer, pero no somos asiduos a los fritos, no gastamos mucho aceite en frito, por lo tanto no acumulamos mucho aceite. Por lo tanto, esos 11 contenedores es lo que hablamos, tiene que salir naturalmente rentable a las empresas. Estas por tema de bares y demás, no suelen utilizar esos contenedores porque van y se los recogen. Y 11 a lo mejor sí hacen falta, es que no lo sé, pero dejémoslo abierto el número a los necesarios, diría yo. Entonces, por lo demás, estoy conforme. Muy bien, muchas gracias. Si voleu fer 5 minuts de recés o algo... Vale. Sí. Bueno, jo crec que és un canvi assumible, com comentava Jorge. Jo ja sabia que anava a opinar el mateix que el senyor Comes. Sí, crec que és bona idea deixar-ho obert, però sí que ens agradaria que, perquè clar, antigament ja en teníem 5 i n'hi havia 4 a esta banda del poble i només 1 a l'altra banda del poble. És a dir, ens agradaria que existira el compromís de que si aquest mínim de 5 ha de ser mínim, que en tot cas els plecs, com això n'hi ha que licitar-ho, els plecs estan oberts, vull dir, que per almenys existeix el compromís de que si poden ser més de 5 i que en tot cas estiguen millor repartits, perquè el que passava antigament, com hem dit al principi, és que estaven 4 a esta banda del poble i allà dalt, que és on estan les finques, on hi ha una densitat de població un poc major, sempre anem curts de contenedors, com passava, per exemple, en la roba. Jo crec que si s'adquireix aquest compromís de que estiguen millor repartits, canviaríem el número i ficar un mínim de 5. Me causa un poc de sorpresa que n'hi hagi ara una preocupació per aprovar punts i comes de les mocions. No vaig a fer una llista de totes les coses que s'han aprovat en este ple i que no s'estan complint, inclús algunes coses vostres de l'equip de govern de quan Jorge feia mocions. Per això. Però per això dic que moltes voltes s'aproven coses i no se complixen i, no n'hi ha tanta preocupació, però bé, entenem el sentit. I simplement un matís, ja que estic utilitzant el dret de rèplica, em pareix absolutament increïble, que vostès que han prorrogat en 2 ocasions a Bareser, que no els han ficat ninguna sanció, que han estat cobrant sense fer tot el que tenien que fer i que han fet en el poble de Massanassa el que han volgut, i estiguen dient que el plec s'ha retrasat perquè estaven esperant que es feren propostes. La primera proposta que es fèiem era que vostès feren complir el contracte firmat i que defengueren els diners de Massanassa. Bueno, anem primer a canviar això. Si vos pareix bé, llevem lo de 11 punts i posem els punts que faci falta per donar el millor servici. I ja està.